Mallorca tenim una flota de cotxes que fa por. Quasi a un cotxe per habitant. És normal que en una mateixa família hi hagi 2 i fins i tot 3 cotxes. Tot això en què és degut? D'una banda, a que en un principi el sistema de transport públic no era gaire eficaç ni extens. Això unit als anys de bonança econòmica i també a la manca de conscienciació de la gent i, havent de dir, a la idiosincràsia pròpia dels mallorquins, feia que per poc que un pogués anar amb el seu cotxe allà on fos. Però això, al darrer temps, ha canviat, sobretot per la crisi, també per la conscienciació dels mallorquins. I ha duit a que ara es posi de moda una cosa que fa molt d'any que existia, que és compartir cotxe. Tant de moda està ara això de compartir cotxe que el Consell de Mallorca ha habilitat una pàgina web pels que vulguen compartir. Les motocicletes antilles, objecte d'exhibició avui en dia a fires i places, eren als anys de la postguerra civil per a la gent treballadora gairebé l'únic mitjà per anar d'un lloc a l'altre colqueant. Hagueren d'esperar a l'any 1957 perquè la marca Seat fabriqués el popular 600, primer utilitari espanyol a l'abast de la majoria de la població. Aquest i altres models posteriors feren que, a poc s'omplissin els camins, carrers i carreteres de vehicles. Tothom volia un cotxe a la seva casa per anar a passejar, a la feina o a qualsevol lloc. Tenir cotxe es va tornar imprescindible. I així hem arribat a dia d'avui, on la mitjana són 2 cotxes a cada casa. Sí, home, sobretot si partim de la base que ens estem movent a dins del que és la illa, aleshores, si no tens cotxe, tens una mobilitat molt limitada a l'hora de l'estiu, d'anar a les platges, si és que t'agraden a les platges, etc. No? O sigui que té aquest inconvenient el no tenir cotxe. Per altra banda, es diu que el cotxe et dona llibertat. El que passa que qui és lliure, el cotxe o tu? O sigui, perquè si tu estàs pendent del cotxe, sembla que tu ets una part del cotxe. El cotxe és qui et dirigeix a tu, qui et diu que has d'aparcar uns puestos i altres no, que has de comprar-li un pàrquing, que l'has d'alimentar, l'has de cuidar, l'has de portar revisions mèdico-tècniques. Aleshores, la llibertat que et dona el cotxe, a qui li dona la llibertat? Al conductor o és el cotxe qui comanda? En els temps que corren i en alguns casos ja no és tan pràctic tenir cotxe, ni tan econòmic. Molts de treballadors fan cada dia el mateix trajecte. Van al mateix lloc que els seus companys i a la mateixa hora. Per què no anar-hi tots plegats en el mateix vehicle? Quan se pot, sobretot per distància de Ca Nostra fins a l'institut, si la distància és massa llarga i són massa quilòmetres, aleshores sempre és millor compartir un cotxe per no aturar benzina, per pujar 3, 4, 5 persones en el mateix cotxe. El que se diu fer rodes. Quan tenim l'horari compatible com amb un altre company, compartim un cotxe i pujam junts. El fort increment del preu del combustible, el manteniment i del llast del vehicle, juntament amb la baixada del poder adquisitiu en relació al sou de cada un, fan que molta de gent ja posi en pràctica el cotxe compartit. Una forma d'estalviar, protegir el medi ambient i reforçar les relacions socials. Una mica provocat per la crisi, perquè ens han pujat cibes, la benzina ha pujat moltíssim aquest any, per intentar reduir les emissions de CO2, per intentar no contaminar, i també fa una mica és que hi hagi tanta gent que vengui amb un sol cotxe ocupat només per una persona. Una manera de posar-se en contacte els interessats en aquesta pràctica és mitjançant el lloc web del Consell de Mallorca i el servei Compartir Cotxe, indicant el lloc de sortida, punt d'arribada i horaris. Com a exemple, un trajecte entre Manacor i Calvià amb un cost econòmic de gairebé 30 euros assegura un estalvi de quasi 16 euros compartint el vehicle 2 persones i de quasi 29 euros si el comparteixen 5 usuaris, a més de la reducció en l'emissió de CO2.
no? Jo crec que compartir cotxe i estar mitja hora conduint pues bueno, vas xerrant, fas més amistats, si vius al mateix poble o estàs molt a prop, no sé, tens que compartir alguna cosa, no? És molt més gratificant no anar tot sol i poder anar amb una altra persona i poder xerrar que anar tu tot sol, ràpid, com a màxim pots escoltar la ràdio. El que sí està clar és que mantenir un cotxe particular surt car. Per tal, s'ha de procurar que duri el màxim de temps i en les millors condicions. Emprar-lo el menys possible és la solució per prolongar-li la vida útil. Que hem de pensar que a un moment de la vida la gent té hipoteca, la gent té fills, si en això li sumam el fet de la crisi, doncs potser fa que en lloc de canviar el cotxe cada 6 o 7 anys, doncs l'hagin de canviar cada 8 o 10. Doncs això potser provoca que el cotxe s'hagin d'aguantar molt més temps i les revisions en el mecànic potser s'augmentin per mantenir la vida d'aquests cotxes. No tan sols es pot compartir el cotxe per anar al lloc de feina, dur-el dins el col·legi, anar a fer la compra al mercat o fins i tot veure una pel·lícula al cinema en companyia ens permet gaudir més temps de la relació social o familiar. També es pot estalviar anant de bauxa. Fa uns anys, no sé, crec que estia a 70 pessetes el litre, ara ja està a 180 pràcticament, no? Això es nota moltíssim, no? Sí, perquè efectivament, no només és per estalviar, sinó perquè també se fa més entretingut. Puges xerrant, quan davalles, no només davalles xerrant, sinó també se fa una mica com si fos una teràpia de grup, com si anessis al psicòleg. Doncs que tots són avantatges. Redueixes l'impacte ambiental, disminueixes les despeses en benzina, en taller, potser. Bueno, jo no tinc cotxe per poder compartir amb ningú, aleshores, quan no tenir cotxe ni tenir ni carnet, jo m'afegeixo moltes vegades expedicions de professors amb cotxe que surten i anem i venim de Palma, no? Tal vegada sigui aquesta la part positiva de la crisi. Menys doblers equivalen a menor consum. El resultat, menys contaminació i més protecció del medi ambient.